La denominació d'origen Montsant ha liderat una de les operacions del PECT Priorat Montsant-Siurana que s'ha desenvolupat els darrers 5 anys. L'objectiu ha estat aconseguir una millor caracterització de la seva singularitat vitivinícola, conèixer científicament les particularitats de les diferents zones de la DO. Hem implicat aquí en el projecte a molts elaboradors, a molts viticultors i sobretot és aquesta part pedagògica que ens ha ajudat a fer aquest estudi, ens ha ajudat a conèixer molt més què som, com som i per què som així. I per l'altra banda ha posat en la consciència de tots els implicats dins la denominació d'origen Montsant que buscar l'excel·lència és l'únic camí de futur per a una denominació d'origen com la nostra. Tot plegat rere la innovació, la generació de noves oportunitats, la millora de la qualitat de vida i la posada en valor de la comarca del Priorat.